D'aquesta manera s'ha estrenat la gincama de la Festa Major de Santa Agnès. Aconseguir obrir cadenats com aquests o llançar pilotes dins d'aquests forats són només algunes de les proves que els participants havien de superar. Una activitat que sobretot els més petits trobaven a faltar durant la Festa Major després que l'any passat va quedar suspesa per la pandèmia. Han estat molt bé, ja que com que l'any passat pel Covid no vam poder fer una Festa Major, aquesta gincama ha estat divertida, entretinguda. Hi havia proves per a tots els gustos i públics i la punteria ha estat l'habilitat que més han utilitzat els participants. Una que ens ha costat ha sigut una que havies d'anar dibuixant a l'esquena i l'altra dibuixava al paper, i la que més m'ha agradat ha sigut una de portar la safata amb gots d'aigua, com un cambrer. És la primera vegada que es fa aquesta gimcama de Festa Major, que fa 2 anys que l'Associació de Veïns de Santa Agnès treballa perquè aquesta proposta sigui una realitat. És la primera vegada que ho fem, perquè en aquest cas nosaltres, com a associació, fa un parell d'anys només que estem al carrer, i bueno, la qüestió és fer coses, no hem parat. Vull dir, pensa que aquesta idea ja portàvem 2 anys darrere d'això. La primera gimcama ha tingut bona acollida entre els veïns i veïnes. En total hi han participat una 20ena de grups.